Aquesta setmana, des de la CIR Valls i la CIR Tarragona, estem de celebració, que és la Setmana Mundial de la Lactància Materna. I a l'equip de llevadores hem decidit compartir amb tu una sèrie de consells. La lactància materna és una de les millors maneres de protegir tant l'ecosistema del nostre planeta com la nostra salut. Ajuda a garantir la seguretat alimentària, té un efecte positiu sobre la salut i el benestar matern i infantil i és molt important per minimitzar la nostra petjada de carboni. No hi ha aliment més local, més sostenible, més respectuós amb el medi ambient que la llet materna. Nosaltres, les llevadores, protegim la lactància materna i el medi ambient. ¿Sabías que la leche materna mata a la mayoría de cepas del COVID-19? La Organización Mundial de la Salud recomienda lactar incluso con el coronavirus. Nosotras también. No solamente alimentarás a tu hijo, sino que además le protegeràs. Sabies que existeixen diferents posicions per donar el pit? La posició de rugby, la de cavallet, la de bressol... Penseu que la majoria de problemes de lactància els solucionem amb un simple canvi postural. Anima't a fer canvis de postura durant la lactància. Feliç Setmana Mundial de la Lactància Materna. Sabies que moltes dones acudeixen a la consulta de la llevadora amb dolor quan lacten? I evidentment el dolor no és normal. Per exemple, moltes dones pensen que si tenen clivelles és normal que els hi faci mal a lactar perquè hi ha una petita ferida al mugró. No són normals ni les clivelles ni el dolor. El que s'ha de fer és observar una presa i què és el que fa la llevadora al observar la presa? Veu com es posiciona el bebè al pit i a partir d'aquí la mare aprèn a recol·locar-lo i en un 95% de les vegades aquest dolor desapareix i desapareix les clivelles. O sigui que si tens dolor al teu mugró, consulta amb la teva llevadora. Sabies que un bon rentat de mans pot prevenir una mastitis? Renta't les mans abans i després de cada presa i estigues pendents de qualsevol alteració als conductes mamaris. Si és així, consulta la teva llevadora per donar-li una solució precoç. També és una manera de prevenir la mastitis. Sabies que en la lactància materna ajudem a aturar el canvi climàtic? Per cada 6 mesos que mama un bebè, s'evita la sortida a l'atmosfera de 100 quilos de diòxid de carboni. Lactància materna per un planeta més saludable.